Princesa Xerezat. Oh, estels la nit, revela confident la màgia i els secrets, sovint no tan llunyans. A les teves mans, la llum del teu destí, un diamant petit i un geni eixerit. Xerezat, princesa Xerezat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis, un geni prodigiós, un geni molt graciós, ens ha salvat a tots, aventurer sortós. Bella Xerezat, princesa Xerezat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Els somnis són reals, fem canvis al destí, d'història sense fi. Bella Xerezat, princesa Xerezat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Togonurshi. Oh! Til! Això de trasplantar les roses ha funcionat i ho pevesca! Oh! No havia vist mai unes roses tan maques. Mira, n'hi ha moltíssimes! Aquí, i aquí, i aquí! Ostres, n'està ple! Saps quin nom li posaré a aquesta nova classe de rosa? La Rosa Nura, esclar! Els detesto! Ells són ben feliços i per culpa seva jo vis sempre amb la por obsessiva de convertir-me en aranya! Oh! Necessito un pot de mel immediatament! L'únic remei contra la malaltia de les aranyes és la mel i no puc sofrir la mel! He tornat per venjar-me! Aquest llibre és l'obra més antiga que existeix sobre l'art de cultivar flors. També hi ha uns poemes molt bons sobre les roses. Els encanten les roses, els encanten els llibres, la seva felicitat em fa posar malalta! Però hi falta algú en aquest somni meravellós. Per desgràcia, les flors més boniques tenen una vida curta. M'agradaria que en Nur tornés abans que totes les roses s'hagin pensit. No tots són flors i violes. La princesa troba a faltar el seu enamorat. Oh, és en Nur! No pot ser! Quina mala sort! Acaba d'arribar l'enamorat! Oh! Hola, Xerezat! Rim, Ritmo! No us esperàvem! Això sí que m'agrada! La princesa ha tingut un desengany! Que no ha vingut la tieta! No, l'han convidada a una pila de casaments i no té temps per cuidar-nos. I ens ha enviat a passar les vacances amb en Til. Li deixo aquests menuts sants i estalvis. Vol fer-me aquí, sisplau? Sí, és clar. Pensi que ha de tornar a buscar-nos. Oh! Oh! Què li heu fet, pobra dona? Nosaltres no li hem fet res. Voleu dir... Us adverteixo que jo no em deixo prendre el pèl com aquesta pobra dona. A mi em creureu. Està prohibit sortir del palau. Aquí no hi ha res a fer. No us preocupeu, ens ho passarem molt bé. Què proposes, tu? Sabeu que jo em puc convertir en moltes coses? Sí, sí que ho sabem. Vinga, en què voleu que em converteixi? Faràs el que et diguem, que bé! Primer, el genitil en patata fregida. Tal dit, tal fet.
La patata fregida en oli d'oliva. Marxant! Un llibre antic. Oi! Un ratolí. Ui, oh. Un home molt fort. No tan ràpid. Deixeu-me respirar. Un llaüt màgic. Un mar. Un gos caçador. Un ocell cantaire. Un fènix. Focs artificials. Pobre Til. Els bessons t'han deixat ben destrossat. No pot més. Vinga, anem a jugar a una altra cosa. Tens alguna idea? Direm a la Xerazad que ens expliqui un conte. Es veu que en sap molts. Vinga, Til, desperta't, sisplau. Ai, són encantadors. Ara que han deixat el gen inútil, faran el mateix amb la princesa. Vinga, ja està bé per vosaltres. No, un altre. I anem explicat 55, que avui encara no en teniu prou? No, un altre, Xerazad. Hi havia una vegada una vella i una noia que... Vinga, continua el conte, no t'aturis. Sí, és clar. Per on anàvem? Ah, sí. Hi havia una vegada una vella i una noia... No, això ja ho has llegit. Deixa-la, és com en Til. Vine. Vinga. Aquests bessons són una joia! Ja et dic! A veure si m'atrapa! Ja t'he atrapat! Silenci! Volem dormir! T'he atrapat! No s'hi va, l'has fet trampa! Ja en tenim prou! Quina mala cara que fa! No han pogut dormir per culpa d'aquests dimoniets. Més. Vull més te. Omple'm la tassa fins a dalt de tot. Molt bé. Vull sucre. No, d'aquest no, de l'altre. Jo també vull melmelada. D'aquesta no, de maduixa. Vull més melmelada. Estàs boig? No tanta! Corre! Vinga! Qui és que gosa interrompre un àpat familiar tan tranquil? Hola. Eh? Sóc amic d'en Til i la Xerazad. Estan molt malalts. El metge diu que no poden rebre visites. Qui són aquests monstres? Vinga, i anirem pel jardí. Són una autèntica joia! No em penses dir res o què? Nur! Us veig molt cansats, que vau celebrar una festa i la nit. Baixeu d'aquí immediatament! Ens ho faran malbé tot. On ha anat a parar? Ah, és aquí. Havia de ser un regal per tu, però potser és més indicat pels bessons. Sí, tens raó. És un xai. Un xai? Que s'empatolla. Ja m'ho pensava que era una mica boig. Mireu. Ostres! Un xai! Sí. És per nosaltres? Si em prometeu que us en cuidareu. T'ho prometem!
Li heu de donar menjar, raspallar-lo i cuidar-lo quan estigui malalt i penseu a tancar-lo a la capsa a la nit perquè hi ha una serp enorme que només espera una cosa, que es faci de nit per cruspir-se'l de viu en viu. Confia en nosaltres. I si la serp li vol fer mal, jo el defensaré. Confio en vosaltres. El Togonurshi és vostre. Gràcies! A veure... què li donarem per menjar? No ho sé. Nura, ens has salvat. Quina bona idea donar-los aquesta joguina. Esclar, què volies que fes? Sé com tractar les criatures, jo. A veure si dura. Que bufa! Com pot ser que aquest parell de monstres el trobin tan divertit? Jo, que esperava que fessin totalment insuportable la vida al palau. Ja en tinc prou d'aquestes abelles empipadores. Ai, m'ha picat. Mala bèstia. Ets aquí. Bon vent. Li ha picat una abella, mira. La meva abella. Li hem de donar un remei. Ostres! Estic connectada al Togonurshi. El remei ha funcionat! S'ha curat! Aquest mirall és més màgic del que em pensava. A veure... Els bessons s'han enamorat del xai virtual i faran tot el que el Togonurshi els digui. I alguna abella pot fer una aranya, també. Prou, Mel, fins que no torni a ser una aranya. Ara tindré els bessons sota el meu poder i aquesta nit em menjaré. No pateixis, xaiet. Tancaré la capsa perquè la serp no et pugui fer res. Que bé que us hagi agradat la joguina d'en Nur. Perquè el xai no es cansa... com tu, gentil. Tens raó. Vinga, ara apagaré el llum. Bona nit. Sóc amiga vostra. On és el xai? Us porto una mala notícia. El vostre xai està molt malalt. Malalt? Molt malalt i només vosaltres el podeu salvar. Buscaré un remei. No n'hi haurà prou. És una malaltia molt especial dels xais i només es curen menjant roses, roses blanques. Com les roses blanques de la Xerazat? Les roses Nur? Sí, les roses Nur. Em vaig a buscar una ara mateix. Una, dius? Si vols que el xai es curi, les hi has de donar totes. A la Xerazat no li farà gens de gràcia. A la Xerazat no li farà res si sap que som per curar el xai que us ha regalat en Nur. Trobo que l'aranya del Togonurshi té raó. Molt bé, Rim, veig que estimes el teu xai. Li aniré a dir que pot comptar amb vosaltres. No podem perdre ni un moment. Corre! Això no m'agrada. És molt fosc. Em sembla que les roses ploren. Per què no m'ajudes en comptes de dir disbarats i has sentit l'aranya? Ha dit totes les roses. No! No! Prou! Xerazat! Què et passa? Res. He tingut un mal son. No m'estranya amb aquesta tempesta. Ja vinc, angelets. Com està el xai? Molt més bé i us està molt agraït. Que el podem veure? És impossible, la serp ronda per aquí i ara té set després de tantes roses. Ja s'ha menjat totes les roses?
Li podem portar aigua, si té set. Bona idea, però necessita molta, molta d'aigua. Haureu d'obrir la comporta de la resclosa del palau. Molt bé, molt bé. No feu soroll ni en digueu res a ningú. Serà un secret nostre. Uf, això va molt fort. S'ha mogut. Què és això? D'on surt aquesta aigua? Molt bé, macos! Biblioteca. Oh! Quin desastre. Hem de salvar els llibres. Ei, un moment! Tira els llibres a la barca. Massa tard, s'han fet malbé. Oh, els bessons! Ja hi vaig. Aquí no hi ha aigua. Ara he de trobar per on s'escapa l'aigua. La comporta de la resclosa. Oh, quin desastre. Oh, oh, Nur! Oh, Nur! Oh, Nur, contesta'm, sisplau. Oh. No me'n sortiré així. Nur, contesta. Nur, contesta, sisplau. Oh. Què li ha passat? Aquest desgraciat ha aturat la inundació, però almenys tinc la satisfacció de veure la princesa destrossada perquè el seu príncep està en aquestes condicions. S'ha salvat. Va tu a l'olla! He passat molta por. Xerazat. Què vols, Nur? Els llibres. Què els passa? Els has salvat? No, però t'he pogut salvar, tu. La comporta no es pot haver obert sola. Qui la deu haver obert? Per cert, Xerazat, he passat pel jardí de les roses i... Oh, Déu meu! El jardí de les roses? Com ha quedat, pobra noia? Això serà un trauma per tota la vida. Les meves roses i els llibres. I tu per poc no te'n surts. Oh, Nur, el palau està maleït. Tinc por. Hi havia tanta aigua que el xaiet s'ha refredat. L'hem d'abrigar. Potser val més que encenguem un foc. Sempre tens bones idees, Rim. Vés a buscar llenya. Farem una foguera per escalfar el xai. Corre, vine, no et quedis aquí! Segueix-me! Oh! Hi ha foc a l'habitació dels bessons! Oh! Els bessons estan en perill, correm! El xai necessita el foc per posar-se bo. És molt important que no deixeu que ningú l'apagui. Però es cremarà tot el palau. De palau se'n pot construir un altre, però un xai mort no es pot ressuscitar. Antil està apagant el foc! Estaborniu-lo! Què? Que estabornim Antil? És l'única sortida!
Rim! Ritmo! On sou? Espero que no li hagin fet gaire mal. Rim! Ritmo! Que no vegin en Til. Ajuda'm a amagar-lo darrere la cortina. No us ha passat res. Què heu vist en Til? Ha anat a buscar aigua. Eh? La Sina! El foc ha arribat als estables! Espera'm aquí. És massa perillós! Ah! No, ah! Torna! Vinga! Calma't, Sina! Calma't! Vine amb mi! Vine! Vinga! Apa! Nur! Nur! Tranquil·la, Sina! Bo! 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 Til! Til! Ajuda'm, Til! Ostres, Sina! Quina caiguda! La caravana de la Pipistrella, tan a prop del palau. Ja m'imaginava alguna cosa així. Em sembla que hem passat de ratlla. Tens raó, això està molt mal fet. Per què heu permès que la Xerazat apagués el foc? Estaborniu-la, també! Ni parlar-ne! Ja li hem fet prou mal. Mira'm els ulls, mira'm bé. Així, molt bé. Mira'm els ulls. La Pipistrella ha pogut entrar al Togonursi gràcies al mirall màgic. Mira'm. Rim, què t'ha passat? Rim, sóc jo. Vol hipnotitzar la pobra Rim. Mataràs la Xerazat. Això és intolerable. He de matar la Xerazat, he de matar la Xerazat. Rim, no ho facis, no li facis cas. He de matar la Xerazat. He de mantenir la calma, he de trobar una solució. És l'única solució. Corre, corre més, Sina. No tingueu por. Ara ja ha passat. Uf, no t'ha passat res. Estava preocupat. Eh? Eh? La Pipistrella. Ho he desconnectat tot. Ja no ens pot fer mal. De què parles? Després t'ho explicaré. Auxili, que algú m'ajudi! Ostres, s'ha escapat de la serp. La pròxima vegada l'enxamparà. Hola, xaiet! Ja hi tornem. Princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. De Granada, Bagdad, de Pequín a Tunis. Un geni prodigiós, un geni molt graciós, ens ha salvat a tots, aventurer sortós. Bella Xerazat, princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu. Els somnis són reals, fem canvis al destí, d'història sense fi. Bella Xerazat, princesa Xerazat, balla aquesta nit que la sort ens somriu.